Bona nit, què tal, com esteu? Jo molt bé. Diuen algunes amigues. I quan s'hagi acabat només haureu de decidir entre dues coses. M'ha agradat o no m'ha agradat. Res més. No, ho dic perquè en aquest país la gent té la punyetera mania d'opinar. Opinar de tot. La gent no pot quedar-se amb el m'ha agradat o no m'ha agradat. La gent s'opina a sobre. I clar, a vegades... Aquest vi aconsegueix l'equilibri perfecte entre la típica garnatxa del Priorat i els tanins envellutats i lleument torrats de la bota de roure. I predominen les aromes de les plantes silvestres dels voltants de les vinyes i té un lleuger color torrat que li confereix el seu pas per la bota. Tu estàs buscant un lloc per aparcar i quan finalment el trobes i vas per iniciar les maniobres, se t'acosta un individu, generalment un home i generalment d'edat avançada, que amb els nusos dels dits et pica el vidre de la finestra i comença. Però emprenyat el tio, La meva és una generació decepcionada. Els Reis Mags, que ja eren mags quan jo era petit, ens portaven de regal el hipopòtamo tragaboles. I ara hem de suportar veure com als nostres nens els hi porten la tablet, la Wii o la Xbox. De fet, a la cuina ens han perjudicat bastant les noves tecnologies, Recordem, per exemple, com es trituraven abans els aliments. Mà de morter. Bíceps, tríceps. Ara ja no... Bueno, jo en sé d'algun que encara fan el morter. Vosaltres sabeu ara a l'estiu quantes vegades faríem això al llarg del dia? I en aquest país, amb la de peatges que tenim? Això sí, de tant en tant t'hauries de canviar amb el copilot per fer anar a la mà dreta. Menys els homes solters que ja fan anar al morter. Fas el primer passadís, cap problema. Fas el segon passadís, cap problema. Però a la que fas el tercer, t'apareix la silueta d'un xino o d'una xina que t'observa. Seria com la pel·lícula El Resplendor, però sense el tricicle, saps? Anells. Un hòbbit anomenat Frodo, que no aixeca 3 pams de terra, acompanyat d'un elfo amb les orelles de punta que tira fletxetes, un nan així petit i barbut amb una súper destral, una mena de mag merlí i un anorèxic mig conill que va saltant pels boscos, han de destruir un anell supermàgic, abans que el trobi un bruixot molt dolent, i l'entregui al senyor Escuro Sauron per destruir la Terra Mitjana. Esteve, tio, que tens 40 anys. No m'estranya que t'hagi deixat la dona. Les 3 bessones a la mansió Playboy. Hansel a la Gretel. Blancaneu i els 7 colombians. En Teo se'n va de putes, no sé. Jo... Hamburgueses de tofu, llet de soja i arrels de no sé què. Fem postures de ioga tot el puto dia, cremem encens a totes les habitacions de la casa i abans fumàvem porros fins que va néixer la nena. La Maria Joana. I el McDonald's també els porta el McDonald's. El McDonald's hi s'inflen d'hamburgueses i ketchup i patates fregides i veuen Coca-Cola tot el puto dia, veuen. De fet, la meva dona va deixar de donar el pit per donar-los Coca-Cola. Els meus nens al matí suquen les galetes amb Coca-Cola. I abans d'anar a dormir es parteixen una ampolla de litro i mig cada un. Abans, un pintor havia de demostrar que sabia pintar i la resta de la humanitat opinava amb el que ens donava la gana.
Ara un pintor pinta el que li dóna la gana i la resta de la humanitat hem de demostrar que sabem opinar. Jo estic segur que d'aquí 3.000 anys també algú es farà un forat al jardí per construir-se el seu refugi nuclear i trobarà les restes de casa meva. Casa unifamiliar del segle XX. I aleshores em netejaran les rajoles del menjador amb un pinzellet. A mi, que passo la mopa cada 15 dies, saps? I si aquí diríem la mare d'aquell tio és puta, en anglès és un tio de puta mare. O ara, per exemple, per acomiadar-me de tots vosaltres, en lloc de dir que he tingut un públic més aviat gran, fent servir la fórmula anglesa quedaria la mar de bé dient que més aviat he tingut un gran públic. Moltes gràcies.